som a Joanetes i des del lloc on estem situats tenim unes vistes espectaculars a la Vall d'en Bas. Vivim al mateix mas, la família Casals Barris, que som qui des de fa 6 anys vam posar en marxa el projecte d'agroturisme. Som punt d'informació oficial, estem acreditats amb la Carta Europea del Turisme Sostenible, hem obtingut el distintiu de qualitat ambiental i en aquests moments estem en procés d'obtenció de la Q de qualitat turística. Bona part del nostre treball el dediquem a la restauració. La nostra cuina es basa en utilitzar al màxim els productes locals i de màxima qualitat. Algunes de les millores que hem fet han estat enfocades també pel client empresa. Estem molt contents dels resultats i bé, seguir treballant per atendre i satisfer els nostres clients.